Vale, moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat, de veritat, perquè per mi és un honor el poder parlar aquí en aquest marc de la Universitat d'Alacant. S'ha de dir que soc nascut a València, però em vaig graduar a la Universitat de Barcelona. Todos tenemos una vida pasada y que s'ha de ser fuerte si lo hemos de reconocer. De fet, visc allà a Castelldefels, al costat de Barcelona. Continuo visquent allà, on desenvolupo tot la meva feina i tot el que faig. Tal com ella comentava, en aquest moment sóc el president d'ARP, Societat per l'Avançament del Pensament Crític. Allà tenia un cartell. Tal com ahir vaig dir, el tema de la lluita contra les pseudociències no és un tema senzill, no és un tema que sigui econòmic, és un tema que és car, és un tema que és molt llarg. De fet, afortunadament tenim molts socis i sòcies en tot el que és Espanya, però sí que és veritat que necessitem molta més gent. És veritat que el número és molt important quan uno té una tarea com aquesta per davant. Ells també són molts, la gent que creu en la pseudociència i tot això, i per fer tota la tasca que nosaltres duem a terme és molt important tenir el màxim de suport per part de totes les persones que tenen una mica de sentit crític i veuen, com veiem nosaltres, els enormes perills que hi ha per darrere de tot el que és el pensament pseudocientífic. Tractant del tema que avui parlem, que és arqueologia fantàstica, no cal extraterrestres, que és el títol que vam donar-li. En primer lloc, he posat aquesta diapo d'entrada perquè em sembla, tinc un gran respecte, perquè a més el sento sovint, per Louis Armstrong, però la veritat és que em va semblar divertida per començar la xerrada. I anem a parlar d'un tema que és completament important, que és completament transcendent i que espero que vosaltres ho entengueu així. Evidentment, quina cosa pot haver que pogués estar més important a l'antiguitat que ens haguessin visitat els extraterrestres. Així hi ha un canvi de paradigma per a tots, és un tema molt seriós. Afortunadament, amb el temps la cosa dona una mica de risa, però és cert que en si mateix el fet que es pogués descobrir en un moment donat que van venir extraterrestres a visitar el nostre planeta a l'antiguitat i que van fer ells els moais, que van fer les loses de los mayas que hicieron, levantaron las pirámides i totes les altres coses, seria una cosa que seria molt important, canviarien d'alguna forma nostra relació amb l'univers. I sempre ens acusa a nosaltres, la gent que som una mica, bueno, som escèptics del tot, de que no creiem en aquestes coses, i la veritat s'ha de dir que jo recordo que ja fa 30 anys quan estaven, diríem, allò teníem debats en contra de la gent que creia en los ovnis, no decía, claro, es que vosotros queréis ocultar que hay vida inteligente en otras partes. Jo dic, i clar, nosaltres el que pensàvem era si precisament el que més ens interessa també a la gent que ens agrada el que són les ciències de l'espai és descobrir vida intel·ligent, però ens agraden proves, ens agraden testimonis que siguin reals, ens agrada poder documentar-ho. Precisament en aquest moment, algunes de les missions més importants que hi ha en l'espai dels satèl·lits i d'algunes dels processos de recerca més importants que hi ha sobre la Terra és precisament el trobar planetes extrasolars. Mica en mica es van descobrint també planetes que tenen oxigen, en la planeta extrasolar que tenen oxigen, i a partir d'aquí es tracta de fer hipòtesis sobre si és possible que en aquest planeta s'hagi desenvolupat la vida. Vull dir que els principals que estan interessats sempre en el tema de la vida de persones extraterrestres som nosaltres. Però clar, nosaltres tenim la cosa avorrida aquesta que volem proves, volem demostrar que les coses són certes. No basta amb imaginar-se amb futurs llunyans en espais imaginaris el que podia haver passat en un cas concret, sinó el que volem nosaltres sempre és que d'alguna forma tenir proves per assegurar allò que diem. I això fa que, bueno, que podem dir que l'arqueologia, el món del passat, és un món fantàstic, és un món meravellós, és un món increïble. Quan un pensa en les piràmides, quan un pensa en les loses dels que es van tallar el mai, com veurem, quan un pensa en els moais que hi ha a l'illa de Pasqua, quan un pensa en tantíssimes coses que ha fet els éssers humans, el que realment hem de tenir com una cosa d'admiració realment és que no cal extraterrestres, els éssers humans tenim prou capacitat com per fer-ho, almenys tenim prou capacitat com per fer-ho per les eines que en aquelles èpoques teníem, i és molt important el tenir això, que no cal extraterrestres i que així mateix el que convé són processos d'investigació seriosos i curosos. I en aquest cas m'agrada començar la xerrada parlant de les pulgues. És a dir, no sé si ho sabeu vosaltres, però les puces es veu que venen
d'Amèrica. Jo no ho sabia, ho vaig saber quan vaig començar a estudiar aquestes coses. Es veu que, bueno, mentre iban los alces, los renos, passaven per l'estret de Bering cap a Amèrica del Nord, els sers humans darrere i els osos polars després de los seres humanos, les puces anaven en sentit contrari, van passar aquí al continent. Llavors, el que és curiós és que en la ciutat dels artesans de Tel el Amarna, que està a Egipte, s'han trobat 39 espècimens de puces. La qual cosa és curiosa, 39. Però no només això, sinó que en una d'elles s'ha trobat el bacteri de la peste bubònica, que suggereix que possiblement van ser les rates del Nil les que van començar a ser, diríem, les primeres que van portar la peste bubònica i no les rates negres de la Índia. És curiós perquè, bueno, aquí tenim una imatge de la peste bubònica, del bacteri de la peste bubònica, perquè veiem que eren molt petits, això s'ha investigat, o sigui que en aquest moment s'ha pogut documentar que al segle XIV abans de Crist hi havia puces amb traces de peste bubònica dintre del seu cos, cosa que interessa molt per al que després veurem. També aquest any el National Geographic publicava una notícia de que investigadors del Museu Britànic havien trobat restes d'aquest escarabat, d'aquest petit escarabat, que unes dimensions molt petites, és menys d'un mil·límetre, però que en restes de pa. És a dir, que possiblement a Egipte van haver moltes més coses que els faraons i les piràmides, però s'estan documentant, s'estan veient, s'estan comprovant que existien. És a dir, la investigació, la recerca científica que es fa en aquest moment en arqueologia és tan curosa que és capaç d'això, de veure peste bubònica en puces de fa 20, 30, 35 segles sense cap tipus, bueno, problema, no és un procés en si, però pot comprovar moltes més coses. Com es veu, tal com aquí diu, s'ha pogut comprovar moltes coses del passat, però no trobem mai cap rastre, si tenim molts interrogants encara amb el món egipci, que ho sapigueu, hi ha molts interrogants, però no tenim cap rastre, no res, que ens parli d'extraterrestres ni d'atlants. O sigui, no hi ha cap tipus de prova, cap tipus d'evidència, només el que hi ha són conjectures basades en el consum de certes plantes que igual no són recomanables, que diguin que puguin acreditar que van haver extraterrestres. I això que ja dic, que la investigació és prou curosa com per delimitar completament el que pot ser, com veiem abans, saber que hi havia peste bubònica fa 35 segles. Clar, a un li arriba a tenir el dubte. És possible que no vinguin aquí nunca ni marcianos, ni jupiterinos, ni saturnianos? Això és veritat? Serà això possible? I el que avui tractarem de veure és, tal com abans he comentat, és això, investigar si cal que hi haguessin arquitectes vinguts del planeta Mart per fer les piràmides, si van caldre que vinguessin gent d'altres mons per fer-ho, o civilitzacions fantàstiques per trobar aquestes restes en el nostre món. Aquí tenim les tres piràmides més famoses de Gizeh, que són una meravella. Evidentment, sobre les mateixes, al llarg del temps s'ha escrit moltíssim, des de hipòtesis, des de gent que està treballant el tema des d'una perspectiva científica completament curosa i gent que ho està tractant de qualsevol forma la qüestió. Hi ha diferents hipòtesis sobre com es van... Hi ha diferents hipòtesis, o sigui, no només hi ha una, sinó perquè ja encara continua sent una mica misteri com es van aixecar les pedres des de la part baixa de la piràmide fins a la part més alta. Tot això s'estan fent processos d'investigació i de recerca que són seriosos. Les proves encara de moment en aquest camp no són concloents. La resta, com veurem, sí, però com sabeu tots vosaltres, la investigació seriosa mai és fàcil i segurament encara trigarem un cert temps en tenir prou dades com per saber exactament la dimensió, perquè la veritat és que queden poques dades sobre aquest tipus de tema. Bàsicament perquè tingueu una idea, jo parlaré tota l'estona amb els noms grecs dels faraons, en aquest cas Keops, Kefren i Miquerinos, i Miqueri en català. Però s'ha de dir que els noms que tenen l'original grec són aquests de Hufu, Jafra i Menkaura. Jo parlaré sempre amb els noms que són amb el... allò. S'ha de pensar que en el termini de... Aquí parlo de 60 anys entre el 2670 i el 2510. En realitat, en el termini d'uns 100 anys,
es van fer bàsicament a l'imperi antic, es van fer una sèrie de gegantines piràmides que són assombroses. És a dir, aquí bàsicament tothom coneix les tres grans, però va haver una que va ser desmuntada, que era tan gran gairebé com la de Cafrén, una mica més al nord del país, i després el mateix pare de Keops també va fer les seves piràmides, que eren relativament tan grans com la resta. És a dir, que va ser una època en què van fer moltíssimes mitjançant diferents tècniques. El que és curiós en tot això, que posa aquí a baix, que no recordava, és el cos que sovint té totes aquestes coses, que és la deforestació. És a dir, que això ja ho veurem en altres llocs també quan tractem l'illa de Pasqua i altres espais, però generalment el preu que hem pagat molts dels països mediterranis i molts dels països que des de l'antiguitat han fet servir doncs, la fusta, és que bueno, molt del nostre espai en el que estem s'ha degradat moltíssim com a conseqüència de l'acció antròpica. És a dir, ens hem carregat d'alguna forma el paisatge d'aquella època, evidentment, com a conseqüències, per una banda, de canvis climàtics que hi han hagut més ràpid o més lents, però que han passat amb el llarg del temps, però també, evidentment, per la pròpia acció humana, per diferents raons. Hi ha una amuntonada de piràmides. Poso aquest llistat entre de la de major tamany només perquè s'adoneu de les mateixes. Després aquí fico una sèrie de fotos perquè us adoneu de que hi ha moltíssimes fetes en diverses tècniques. Podeu veure també una mica l'edat de les mateixes. Aquí podeu veure que hi ha diferents tipus. Aquí tenim la piràmide encorbada de Seneferu, o Snefru, de l'any 2600 abans de Crist, que es diu que, bueno, que aquesta forma, diuen perquè es van equivocar amb l'angle al principi i després el van calcular millor, perquè si no la piràmide hauria d'haver estat tres o quatre vegades més grans, si veieu l'angle. Jo crec que no, els egipcis eren capaços de calcular perfectament els angles, de manera que probablement per la raó que fos preferien tenir la piràmide d'aquest tipus. Aquí tenim la piràmide roja de Snefru, també de l'any 2600 abans de Crist. Aquí tenim una piràmide que és desconeguda, bàsicament perquè només es conserva això, que és la piràmide de Djedefra, que va ser feta en un moment temporal després de la piràmide de Keops i una mica abans de la de Kefren, i que tenia aquesta forma i que va ser utilitzada com cantera pels romans que van tenir les seves tropes molt a prop. De res, aquí tenim algunes altres que podem veure com passen amb el temps, i finalment tenim unes petites que estan al nord del Sudan, que són aquestes que es van fer servir. I les piràmides hi ha moltes, de molt tipus, molt variades, i paga la pena, i sol tenir la idea de que no només tenim les tres canòniques que tothom coneix per les fotos quan un va a Egipte, sinó que hi ha més d'un centenar de les mateixes repartides per tot el país i fins i tot pel nord del Sudan. La duda sobre com es van construir exactament les piràmides egípcies ha permès que hagin sortit una quantitat més que notable d'hipòtesis al respecte. La quantitat, evidentment, parlo d'ella per la quantitat i no per la qualitat de les mateixes. Moltes d'elles són absolutament absurdes i no perdré gaire temps perquè hi ha temes, diríem, que són més interessants, però continuen sent notícies als diaris. Jo cada dos per tres em trobo amb notícies de diaris com La Vanguardia, com El Periódico, parlo de diaris també de l'estranger, del Mister de la piràmide bosníaca, no sé si ho heu sentit, que hi havia una muntanya que tenia forma de cometes de piràmide i deien que hi havia una piràmide a Bosnia, coses per l'estil, que es va comprovar lògicament quan es va fer una petita excavació que això no tenia cap sentit, però continuen a haver una amuntonada de gent amb aquest tipus de qüestions. Evidentment, la investigació seriosa va avançant, es van descobrir noves coses, però malauradament el que ens trobem és que, malgrat que es vagin trobant coses, les noves proves de com es van fer les coses no acaba amb la fe de molts del seu geocientífic. És a dir, encara em trobo sovint quan faig xerrades com la d'avui, que sempre hi ha gent que s'aixeca, hi ha dubtes raonables, cosa que jo penso, però hi ha gent que està realment anclada en la creença de l'època de Lady von Däniken de fa 40 anys i creu allà encara que van ser extraterrestres, i que qualsevol prova que es pugui donar al respecte no serveix en absolut, perquè sempre diuen que són circumstancials, que no sé què, no sé quantos, i que no tenen cap tipus de valor.
La gran esfinx també té una, també és molt important al parlar d'ella, en el sentit de que des de l'antiguitat va ser, doncs, també ha estat un objecte d'antiguitat, no, però en l'antiguitat la gent no pensava coses rares. Des de fa 150 anys, bàsicament, també hi ha molta gent que creu que té significats simbòlics antiquíssim i coses per l'estil. Aquí tenim la imatge de l'Edgar Cayce, que va ser un visionari i curander dels Estats Units, que a inici del segle XX la va relacionar als Atlantes i que diu que sota d'ella està enterrada una famosa, una sala dels arxius en què estan tots els arxius de l'Atlàntida, i ho sap perquè ell mateix fa 15.000 anys la va enterrar allà sota, de manera que va fer una fundació que continua existint i que continua fent, patrocinant després de 85 anys doncs, expedicions a la zona de Gizeh per tractar d'esbrinar si és veritat les hipòtesis de Cayce. Bueno, ja aquí tenim una imatge de l'esfinx. Tenim una muntonada de gent que ha anat a investigar el tema. A l'any 57 van tractar de trobar la sala dels arxius, van obtenir un permís. Ara ja per aquest tipus de temes ja no es dan, ja no donen permís a Egipte. I bueno, van excavar 2,5 metres i l'únic que van fer va ser enmig del desert trobar el nivell freàtic. És cert que estan al costat del Nil i és fàcil trobar el nivell freàtic, però és l'únic que s'ha trobat per allà. És curiós també el cas d'un arqueòleg tan important com en aquest moment, com és el Mark Lerner, que fa als anys 70 era defensor, al principi dels 70 era defensor de les hipòtesis de Cayce. Ell també va arribar pensant en la possibilitat de que els atlantes haguessin treballat per la zona, i en aquest moment en canvi ha canviat completament de bàndol, i en aquest moment és una de les persones que més sustenta el que són les hipòtesis científiques en el territori. Altre conegut egiptòleg és el Said Hawass, que va caure en desgràcia quan va caure Mubarak a Egipte, i que en aquest moment la veritat no sé ben bé què és el que està fent. Bueno, ja passaré ràpid perquè com hi ha una muntona de temes, però hi ha hagut una sèrie de gent que ha escrit sobre si plovia molt o plovia poc a Egipte. Egipte ha tingut diverses fases en la seva climatologia des de l'antiguitat. Hi ha pluies, és veritat, que són torrencials, però que d'alguna forma el que s'ha de dir que diverses datacions que s'han fet per altres mètodes mitjançant estudis geològics de la pedra i tot això confirmen que l'atribució més correcta de l'esfinx i d'altres tipus de monuments que hi ha per Egipte és precisament amb les datacions que els científics doncs estem donant en aquest moment. Se sap moltíssim de les piràmides, sobre la construcció de la mateixa, sobre el tipus de pedra, això ho anirem mirant. Coneixem coses que són, bueno, que són molt importants, digo, com dades que avalen la seva construcció, com sabem per exemple que l'arquitecte de la Gran Piràmide va ser Emiunu, i després d'aquestes piràmides anteriors van ser Imhotep, i tenim dades dels obrers que van excavar les piràmides, s'han excavat les seves necròpolis, s'han excavat els seus poblats, s'ha trobat en alguns d'aquests poblats, s'han trobat el tipus de puces que abans hem parlat, la pules irritant, s'ha pogut documentar en algunes d'elles el que menjaven aquestes persones, i el que s'ha de dir és que l'únic que tenim és normalitat en tots els casos amb aquest tema. No ens trobem mai cap cosa estranya que ens pugui fer pensar en cap hipòtesi alternativa a les hipòtesis científiques que en aquest moment es tenen sobre les piràmides. Una de les desgràcies que tenim amb les piràmides és la manca de textos de l'antiguitat. És a dir, que no tenim documentació per escrit dels egipcis narrant com feien les piràmides. Això no s'ha conservat. No s'ha conservat, no hi ha, diríem, cap papir que digui pues, aixecàvem les piràmides d'aquesta forma o d'aquesta altra. Això no s'ha trobat en absolut. Sí que s'han trobat, diríem, baix relleus i similars, que sí que tallats a la roca, que sí que es veu fàcilment com estaven, com algunes parts del procés. Però la veritat s'ha de dir que exactament com feien les piràmides, això no tenim documentació. La documentació que tenim més a prop és la documentació d'època grega. Tenim textos d'Herodot i tenim textos de Diodor de Sicília. S'ha de dir que tots dos van viure de l'època de construcció de les piràmides, tenien més distància que nosaltres tenim d'ells. És a dir, la separació nostra
d'Herodot, bàsicament és d'uns 2.500 anys, i ell estava separat de les piràmides també uns 2.000 anys, és a dir, que per ells també les piràmides era quelcom molt llunyà en el temps i en l'espai. I també les seves fonts no eren fonts primeres, perquè ja en la seva època probablement no tenien, sinó que eren algun tipus de testa que pogués trobar o records per part dels egipcis que li poguessin traspassar. Altra gent que va parlar del tema de les piràmides va ser Estrabó, en el segle I després de Crist, que no va comentar gaire cosa, i també va parlar de la mateixa Plini el Vell, sense parlar amb massa detalls de les mateixes. Ara llegiré dos textos en castellà que parlen del que va comentar Herodot de la construcció de les piràmides. Llavors convé d'alguna forma que bueno, sentir-lo, perquè jo crec que és interessant. Herodot explica: la pirámide fue edificándose de modo que en ella quedasen unas gradas o pollos, que algunos llaman escalas y otros altares. Hecha así desde el principio la parte inferior, iban levantándose y subiendo las piedras ya labradas con cierta máquina formada de maderos cortos que, alzándolas desde el suelo, las ponía en el primer orden de gradas, desde el cual, con otra máquina que en él tenían prevenida, las subían al segundo orden, donde las cargaban sobre otra máquina semejante, prosiguiendo así en subirlas, pues parece que cuantos eran los órdenes de gradas, tantas eran en número las máquinas, o quizá, no siendo más que una fácilmente transportable, le irían mudando de grada en grada cada vez que la descargasen de la piedra, que bueno es dar de todo diversas explicaciones. Herodot, fa 2.500 anys, bàsicament ja tractava de donar una explicació raonable, i ell mateix deia que, com no tenia clara quina era l'hipòtesi millor, ell també pensava que era bo donar diverses hipòtesis, però hipòtesis racionals, si no calia en cap moment parlar de déus es màquina que vinguessin a explicar les històries, sinó que ell veia i tractava de donar una explicació raonable en base al que ell entenia i el que ell havia sentit. Así es que la fachada empezó a pulirse por arriba, bajando después consecutivamente, de modo que la parte inferior, que estribaba en el mismo suelo, fue la postrera en recibir la última mano. En la pirámide está anotado con letras egipcias cuánto se gastó en rábanos, en cebollas y en ajos para el consumo de peones y oficiales, y me acuerdo muy bien que al leérmelo el intérprete me dijo que la cuenta ascendía a 4.600 talentos de plata. Y si esto es así, ¿a cuánto diremos que subiría el gasto de herramientas para trabajar y de víveres y vestidos para los obreros, y más teniendo en cuenta no solo el tiempo mencionado que gastaron en la fábrica de tales obras, sino también aquel que a mi entender debe ser muy largo, que emplearían así en cortar la piedra como en abrir la excavación subterránea? Es a dir, esa sombra del preu tan enorme que va a tener para los egipcios antiguos, allo, pero con Belleu no llama a sorpresa, y explica un fet desde una perspectiva de una persona que es meravella amb les piràmides i trata d'explicar als lectors en grec de les seves històries com s'havien construït les mateixes. Segles més tard tenim a Diodor de Sicília, que per la seva banda explicava: la piràmide major, que és un quadrilàtero per su forma, tiene cada lado 7 pletros, que és una distància que ve a ser d'un 226 metres. En la base y de altura, más de 6 pletros, que ve a ser un 194 metros de alzada. Y adquiriendo poco a poco aproximación hasta la cumbre, cada lado termina en 6 codos, que es una distancia, cada codo era igual a 2, no, los 6 codos eran igual a casi 3 metros de altura. Y está construida toda de piedra dura, de elaboración difícil, pero de duración eterna. Pasados, como afirman, no menos de 1.000 años hasta nuestros días, o como algunos describen, más de 3.400, las piedras siguen conservando hasta ahora su disposición del principio e intacta toda su construcción. Y se dice que la piedra fue traída de Arabia desde mucha distancia y que la construcción se produjo mediante terraplenes, no descubiertas aún las máquinas por aquellos tiempos. Aquí es una crítica a Herodot. Herodot parlava de màquines aixecadores, que sí que es coneixien, tot s'ha dit, i Diodor pensa que en aquella època antiga les màquines aquestes no podien ser conegudes.
Y lo más extraordinario, habiéndose construido unas obras tales y siendo arenoso todo lugar circundante, no queda ninguna señal del terraplén ni del tallado de las piedras, de manera que no parecen trabajos de hombres hechos poco a poco, sino como si toda la construcción hubiera sido colocada en conjunto por algún dios en la arena circundante. Algunos egipcios intentan contar prodigios sobre eso, diciendo que, formados con sales y carbonato sódico los terraplenes, el río, lanzándose contra ellos, los disolvió y los hizo desaparecer totalmente sin actuación manual. Pero esa no es ciertamente la verdad, sino que toda la obra fue devuelta de nuevo a su disposición anterior mediante la mucha mano de obra que levantó los terraplenes. 360.000 hombres, como afirma, se ocuparon de los cometidos de las obras y toda la construcción alcanzó su culminación con dificultad pasados 20 años. En un momento donat, sembla que Diodor especula sobre la posibilidad de que hagin estat déus els que ho fan. Diu en un moment donat, tal com he llegit. Alguns escrits intenten contar prodigios. Parece como si algún dios las hubiera colocado. Però ràpidament torna a explicar que no, que el que creu és que es van fer mitjançant algun tipus de terraplens que van circunvalar el que eren les piràmides i que van pujar. Una hipòtesi que és similar a la hipòtesi que ara tenim. Ell pensa que va ser... I ell, el que s'assombra, que també és un motiu d'assombro per nosaltres, és que el tamaño de los terraplenes debía ser tan grande como el de la piràmide per pujar les pedres i que tot això complica una mica l'obra. I que a més tot això havia desaparegut i que intenta explicar-lo mitjançant el riu. Però en tot cas, com explicava abans, tot està dintre de la més absoluta normalitat. A ningú d'ells se li va acudir en cap moment explicar res, cap cosa estranya. Aquí poso una mica les mesures de les piràmides, tal com és en l'antiguitat, com les van calcular Herodot, Diodor i tot això. S'ha de dir que he posat aquí Montjuïc perquè com habitualment faig a Barcelona, però aquí el Benicantil, el Mont, crec que medeix 160 metres, algú per l'estil, i paga la pena per tenir una idea del tamany de la piràmide el comparar-la amb el món d'aquest, és a dir, la gran piràmide de Keops era una mica més baixa que és en la muntanya aquesta on està ara el castell de Santa Bàrbara. La qual cosa impressiona, és a dir, quan un s'imagina tenir que construir tot el que és la zona de la muntanya en la que està el castell de Santa Bàrbara, doncs un se n'adona que el tamany de la gran piràmide era realment digna de ser anomenada la gran piràmide de... Bueno, els creien que les piràmides havien estat fetes per treballadors esclaus, això no és correcte, sembla ser per les excavacions que s'han fet a l'entorn de la piràmide de Giza, que van treballar decenes de milers de treballadors, però possiblement eren treballadors lliures, no era treball esclau, i que van treballar a canvi d'un salari o com una forma d'impost, és a dir, que el seu treball per l'obra era una forma de pagar els seus impostos. Això semblen demostrar els cementiris, però la veritat és que no sé exactament per quina raó es pot comprovar que no eren esclaus i que eren treballadors lliures. Suposo que hi haurà algun tipus d'inscripcions per la zona que ho digui. Però en tot cas és curiós, no eren esclaus, eren lliures. S'ha de dir que la cultura esclavista, que sí que estava a Mesopotàmia, els egiptes no la tenien tan arrelada. I també com a curiositat recordar que en algunes, no sé si heu vist les pel·lícules aquestes sobre los 10 mandamientos y cosas así, pues en una pirámide, la de Amenemhat, sí que se sabe que van a trabajar trabajadores palestinos. Bueno, al que es creu ara en tot cas es de on procedeixen las pedras, es que las pedras se aconseguían en una zona que está en la mateixa zona de Gizeh, son la mayor parte de las pedras, son unas pedras calcáreas molt senzilles que es deslizaven mitjançant una sèrie de trineus que es movien mitjançant troncs transversals, lubricats amb fang o directament per sobre de la sorra, sobre la que es ficava una mica d'aigua per facilitar el moviment dels trineus per sobre, i la gran majoria són d'unes pedreres que estan al costat. Aquí podeu veure les piràmides amb les pedreres al costat, i aquí tenim altra imatge de les pedreres que són les mateixes que es poden veure avui en dia, que és on sortia totes les pedres que estaven allà. S'ha de dir que, a més,
que moltes d'aquestes calcàries tenen capa d'argila entre elles, moltes de les capes de calcàries que es van fer servir per fer, i es poda, i té una certa gràcia perquè en les parts de roca que queda aquí al costat, a vegades en algunes zones es pot documentar que els tamanys del bloc de pedra tenen a veure amb el tamany de cada estrat d'argila, i es pot documentar en quin moment corresponen fragments de pedra, perquè són hilades que són relativament, estan ordenades con respecte al moment en què se debieron sacar de la pedrera. Aquí tenim una imatge que parla de com es mou una gran figura en aquest cas d'un faraó per a la zona egípcia, i aquí tenim una curiositat, que és aquesta persona que està aquí, que està convertint aigua davant. Això abans es creia que era, fa temps es creia que era un tema de purificació, un tema de algo per l'estil. El que s'ha comprovat és que, perquè hi ha molta arqueologia experimental, també ho trobarem després quan parlem de l'illa de Pasqua i d'altres llocs, en què s'han fet proves, i clar, moure un trineu com aquest sobre la sorra és complicadíssim, perquè queda completament aturat. Moure això sobre fang seria completament impossible, però en canvi moure amb una certa quantitat d'aigua, o sigui, amb la sorra, diríem, amb una mica d'aigua per sobre, fa que llisqui molt millor el que són els trineus i facilitava completament el moviment de les estàtues, cosa que és molt curiosa. I si jo, la veritat, que ho he comprovat a la platja, el fet de que si aboco molta aigua, doncs moure cap cosa per sobre costa molt, perquè bueno, costa moltíssim. Sobre la sorra de la platja costa molt moure també qualsevol cosa, però en canvi si està lleugerament mullada és molt més fàcil passar per sobre. I es veu que les hipòtesis que en aquest moment hi ha és que possiblement el que estem veient és realment una escena en què es veu com veieu que estan passant-se els gots un dels altres, coses per l'estil, en què es veu que es llançava l'aigua precisament amb aquesta possibilitat de facilitar el que és el moviment de les grans figures. Aquí tenim doncs un bloc de pedra que està sent movent mitjançant animals. El recobriment de la piràmide es feia en calcàries de la zona d'una cantera que està relativament a prop, no està en la mateixa Guixé, però no està massa lluny, que està a Tura, i només a la zona de la Càmera Real i de la Gran Galeria es feien servir algun tipus de roca més dur, com són el granit, que sí que venia d'Assuan, que és un jaciment que està situat a més de 900 quilòmetres. Però s'ha de dir que la major part de la pedra era completament local i que no presentava gaire problemes. És a dir, el que tenim és totes aquestes pedres que tenim per aquí eren pedres que sortien del mateix entorn proper, i en canvi aquestes d'aquí baix són de la cantera de Tura, que són les que sí que són més fines, més polides i que donaven tot l'aspecte exterior a la piràmide. Tenim imatges gravades que ens mostren a egipcis tallant pedres sense cap tipus de problemes. I bueno, també tenim papiros en què ens parlen del transport d'aquestes pedres. S'han trobat fa poc, s'han trobat alguns papirs que encara parlen de com anava un mariner, anava a buscar les pedres a la ciutat de Tura i com la transportava fins allà. En cap moment, com sempre passa, no esmenta cap cosa estranya, sinó que tot el que es parla és amb una completa normalitat i no tenim cap tipus de problema. Tenim dades sobre la burocràcia que es feia servir en su moment per al control del menjar de la gent, per tot aquest tema. El mateix ja Heròdot parlava del tema. Tenim imatges de gravat en què se veuen amb molta dificultat, tot sigui dit, es veuen imatges del transport de les pedres en vaixells fins a la zona de les piràmides de Gizeh, i el que tenim això és una normalitat completa en tota aquesta qüestió, que és el que paga la pena al recordar. No se sabe con exactitud el nombre d'anys i de treballadors que es van fer servir, hi ha diverses hipòtesis. Heròdot parla de 20 anys d'obra, 6.000 obrers treballant una part de l'any. En l'actualitat
ignoro per quina raó, se suposa que igual van ser uns 20.000 obres lliures especialitzats que està treballant al llarg de 20 anys, però no tot el temps, sinó durant diverses fases, perquè també s'havien de dedicar a temes que tenien que veure amb l'agricultura del seu propi territori. Alguns autors rebaixen la xifra a menys de 7.000 treballadors i a mi la veritat és que bueno, fa gràcia doncs, això, veure alguns d'aquests estudis, de quina forma tan precisa són capaços alguns estudiosos de parlar de 1.600 treballadors a les canteres de pedra, 380 en un lloc, 380 en un altre, i tal. Un pensa que vull pensar que estan basats, diríem, en els estudis, perquè no he llegit la font original, que està tot molt basat en dades real, però en qualsevol cas el que sí que s'ha de dir és que hi ha alguns que s'han molestat fins i tot en donar xifres de molt poca gent, bueno, si 1.600 persones és moltíssima gent treballant, però que d'alguna forma ens parla de que els estudis sobre aquest tipus de tema estan relativament molt a l'hora del dia. El problema, com abans ja he explicat des del principi, és bàsicament com s'aixecaven les pedres des de la base fins a dalt. I això no està clar. És a dir, ja el sistema que tots coneguem, que és el que més freqüentment es cita, i que com persones que ens agrada la ciència, el que s'ha de dir, s'ha de parlar no només de les coses que sí que més o menys es saben i de que més o menys diríem, hi ha un cert consens científic sobre les mateixes, que és que ja hem vist que tot el procés d'arribada de les pedres fins a la base de les piràmides no hi ha cap tipus de problema, això és relativament senzill, però en canvi el que sí que tenim problemes és per pensar com aixecaven. Tal com posa, són 2.300.000 blocs de pedra els que es van pujar a la Gran Piràmide i això mereix, diríem, una bona explicació. Es parla del sistema de rampes. Abans hem parlat del Benacantil, diríem, com una, per donar-nos una idea del tamany del que és la piràmide, però el sistema de rampes comporta els seus problemes. Com veieu vosaltres, ens imaginem doncs, una sèrie d'obrers que estan bueno, estirant de cordes, per dir-ho d'alguna forma, i que van pujant, o d'animals, això és el de menys, que van pujant. El problema sempre són les corbes. És a dir, si la gent va pujant aquí estirant, fins aquí no hi ha massa problema. De fet, espera que m'avanço una mica, en altres llocs sí que tenim, per pujar pedres, sí que tenim aquestes rampes, les rampes van existir, és a dir, els egipcis van fer servir rampes per pujar pedres fins a llocs que eren complicats. Això hi ha en alguns llocs que això se sap. En aquest cas, per exemple, ho tenim en la zona d'Assuan, sí que s'ha pogut comprovar. Però aquí el problema que tenim és que al ser una estructura que té forma de piràmide és una complicació si afegim corbes a pujar. És a dir, hem de pensar, tenim la piràmide, al seu entorn de la piràmide hem de fer tota una estructura per pujar tot això, que gairebé és una altra piràmide en quant a volum de sorra, de terra, que s'ha de pujar i que s'ha de tenir allò ben prou forta com perquè no caigui quan estan pujant aquestes enormes pedres contínuament cap allà a dalt, i això comporta algun tipus de problemes. I comporta un problema, com deia abans, les corbes, perquè estirar en línia recta no té massa dificultat, però en canvi, com feien ells la força, un pot pensar, bueno, algun tipus de polea per la corba, però no és senzill. Si us adoneu vosaltres, possiblement la resposta de ser poleas podria ser, però en alguns exercicis que s'han fet d'arqueologia experimental, de moment els resultats no són gaire satisfactoris. És a dir, igual és la resposta correcta, però encara no hem trobat resultats satisfactoris per veure com feien les corbes als egipcis per aquí a sobre. Llavors, com podeu veure, hi ha diversos sistemes de rampes que s'han proposat per part dels estudiosos. Es suposa que havia d'estar per sobre, tenia argila per facilitar una mica que llisqués millor les grans blocs de calissa sobre les mateixes, algun tipus de sillars, algun tipus de polígies perquè, bueno, perquè poguessin donar les corbes, però la veritat és que no se sap gaire bé com es feia. Hi ha gent que proposa que mitjançant polígies com aquesta que comento, que igual anaven per sobre de les parets de... Sí,
que feien com... que eren estirant d'alguna forma de correas que anaven pujant la pedra lliscant sobre la mateixa paret del, de la piràmide. Però no ha quedat cap tipus de marca, no observem cap tipus de marca per d'aquest, sobre d'aquesta manera. S'han fet altres hipòtesis que podrien ser, però totes tenen petits problemes que no acaben de donar una resposta satisfactòria i s'ha de dir que en aquest moment la hipòtesi que a nivell científic trobareu en tot el llibre és la hipòtesi d'aquestes rampes mitjançant les quals pujaven, però que no és una hipòtesi que d'alguna forma pugui deixar-nos del tot satisfets, perquè creiem que possiblement s'ha de millorar molt, jo almenys el que he estat mirant al respecte, s'ha de millorar molt perquè continua tenint alguns petits defectes que fa que sigui possible que no siguin del tot correctes. Entre les teories rares que han sortit en els darrers anys, un tal Davidovich, que és una persona que és un científic i gent que ha fet recerca nuclear, parlen de que les pedres no calia pujar-les perquè en realitat eren com una mena de ciment, és a dir, són com una mena de conglomerat de calcàries i tal, i ell vol comprovar-ho, però tots els especialistes està dient que això és impossible perquè tenim les canteres al costat, és a dir, que no pot ser. Davidovich és una persona que és seriosa, ha tingut una muntona de premis en la seva recerca científica i en aquest moment està defendent aquesta hipòtesi, però és completament descartada per part de la comunitat científica. Aquí tenim una imatge que a mi m'agrada molt com a comiat de moment de les piràmides d'Egipte, aquestes noies sobre la gran piràmide, que s'ha de dir que s'ha de ser molt valent per pujar fins aquí dalt a fer-se aquesta foto, i més amb aquestes sabates que porten elles, que suposo que no pujarien amb elles, sinó que se les pondrien per fer-se la foto o algo per l'estil, perquè la veritat és que no és fàcil arribar fins allà, però des de luego la imatge és preciosa. Bueno, ara canviem de mar completament. Hem estat passejant per Egipte, hem intentat parlar del món egipci i de... Espera que miro una mica el tema del temps. Va, hauré de córrer una mica, perquè encara queda cosa. I, bueno, el tema dels maies tenia una exposició magnífica, per cert, aquí al Museu Arqueològic. El Museu Arqueològic aquí d'Alacant és una meravella, eh? Suposo que tots heu estat diverses vegades, però s'ha de dir que està molt bé, és molt xulo. Crec que la inversió és notable, però que realment és molt satisfactori el resultat. I ara hi ha una exposició sobre els maies que és també una meravella, està molt bé. Ahir vaig anar per veure si havia cap tipus de representació de mi héroe favorito, que és aquest senyor d'aquí, però és una exposició que està molt bé, però és avorrida perquè és seria, que solament habla de la veritat i així no llegamos a ningún lado. Bueno, pues el cas és que aquí tenim aquesta figura que hem vist abans, que hem vist aquí, perdó, m'he equivocat el botoncito, aquesta figura que hem vist aquí, suposo que tots l'heu vist en algun moment de les vostres vides, és una figura que surt en una llosa en la tomba de les inscripcions i és un rei que s'anomena Pakal. Llavors surt aquesta llosa i des de fa moltíssims temps, des dels anys 60, es va dient que si és un astronauta. De fet, hi ha una muntonada de... Quan un va per internet, un descobreix doncs, una muntonada de pàgines que parlen de tot això, que parlen de... Tratant de veure com comparacions amb la lançadera espacial, la posició dels astronautes que anaven dintre, fins i tot hi ha alguns que es molesten una mica més i posen el tema del foc per sota i les diverses circumstàncies. Aquí tenim altre tipus de dibuixos que parlen que mostren d'alguna forma doncs, tot això. El text que està aquí sota és molt interessant. El creador, senyor de l'agua, genetista siriano en gravados sumerios y en gravados maya atlantes de Palenque, modificando el árbol de la vida, la genética humana. Això seria a París algunes d'aquestes figures que tenim aquí. Aquí tenim el Palenque. A ver, que me situe, está en donde sale la A, que está aquí. Més que res perquè tingueu una imatge de... Està a Mèxic, a l'estat de Chiapas, al sur.
molt a prop de la gran zona, evidentment a dintre de la gran zona maia, molt a prop de Guatemala. Aquí tenim el que seria doncs, la ciutat de Palenque. Aquí estaria... Aquí tenim el temple de les inscripcions, que és on es va trobar la losa. Aquí, si no m'equivoco, està el temple de la creu, que després en parlarem. I aquí està el temple de la... Sí, aquí està el temple de la cruz, que deve ser este, si no m'equivoco. I aquí està el de la cruz enramada, o de la cruz, que és l'altre temple que també després comentarem una mica. Doncs s'ha de dir que l'any 1948 Alberto Ruiz Luyé, un arqueòleg mexicà, va trobar dintre del que era l'interior de la piràmide esglaonada de les inscripcions, aquesta piràmide que tenim aquí, va trobar doncs, un accés amb una sala. Va trigar gairebé 4 anys en treure tots els escombros que taponaven l'entrada a la part final de la porta del sarcòfag que hi havia al final. Va trobar a la porta del sarcòfag mitja docena de nois que estaven morts i que igual van ser sacrificats en honor del difunt que estava dintre. Va aconseguir obrir la porta, que era una enorme pedra que tapava la tomba, i dintre va descobrir la tomba, en què a més a l'entorn de la tomba hi ha escritura maia que ens permet saber moltes dades sobre la persona que havia estat enterrada, que estava enterrada dintre. Dintre fins i tot es va trobar l'esquelet del Pakal, que era aquest rei tal com parla aquí, i tot això és curiós, però tota aquesta mítica, o sigui, és una altra PortAventura, hi ha un temple maia, i el temple maia està reproduïda també aquesta tomba, que ara m'acabo de recordar quan he vist tot això, està reproduïda perquè, com decía antes, el mundo maya, a mucha gente lo que le atrae son precisamente estas cosas. Llavors, el Pakal va ser un rei maya que va estar en el moment de màxim esplendor de la ciutat de Palenque, va viure al segle VII després de Crist, gairebé al llarg de tot el segle. El seu fill, Quinis Van Balam, va ser la persona que va estar al regne després d'ell. Ell va ser el que va fer tots els grans temples del que hem parlat abans a l'entorn de l'any 692 aproximadament, i va ser el que va dedicar la làpida al seu pare i va dedicar-li totes aquestes peces al seu pare. Llavors aquí tenim una mica la figura. Llavors, com vosaltres igual es veu més clara en aquest dibuix, per molta gent el que es pot observar és aquí la part de darrere tot un tema com una mena de motor del qual surt foc. El Pakal està com manipulant ell tota una sèrie de mandos amb les seves mans, que està mirant cap endavant i està dintre d'una nau espacial. Aquí veiem doncs la nau. Ai, que tonto, però ara m'he perdut un moment. Ara, ja aquí a l'entorn hi ha una sèrie de coet en el qual estaria ficat dintre. Aquesta no és la forma correcta de veure la figura, la forma correcta és aquesta. Com no anem massa bé de temps i encara ens queden els de la illa de Pasqua, explicar que dintre del que era, al igual que passa en moltes altres cultures, quan els emperadors, els senyors, els que dominen estan vius, s'observa que són humans, però posteriorment a la seva mort hi ha el que s'anomena un procés d'apoteosis, és a dir, apoteosis vol dir els fan déus, d'alguna forma, fan déus aquests senyors. Llavors el que convé és, per a les mentalitats religioses d'aquella època, això ho feien els romans també, el que convé és que l'emperador Augusto, després de la seva mort, s'ha divinitzat, perquè això d'alguna forma també serveix per donar més credibilitat a la seva dinastia. Pues això també va passar, algo similar va passar en el món dels maies. Els emperadors, els senyors de les ciutats, els grans dirigents, doncs mentre estaven vius, cap problema, eren sers humans perquè a més es podien veure tot això en el dia, però tenien un cert alè de divinitat. Llavors, quan es moren, i això és el que es veu en aquesta làpida, el que es veu és que
aquí sota, el que ja és tenen, això és uns, així si us fixeu, té, per, posaré per davant, agafo, perquè és més fàcil. Sí, sí. El que tenim és el següent. Aquí el que tenim és un déu infernal. Aquí tenim els seus ulls, el nas. Aquí tenim un déu dels inferns, del qual està, després de la seva mort, va a l'infern, al Senyor. Però el Senyor dels Mayas, el Senyor de Palenque, Pakal, en aquest moment el que està ressuscitant d'entre els morts, i està pujant fins aquí, es veu un ocell que és el Quetzal, que és el símbol del déu del sol. És a dir, està sortint de les penumbres del déu dels quatre punts cardinals, que és aquest que tenim aquí sota, que és un déu infernal, està pujant per l'arbre de la vida. Això és un arbre de la vida. Llavors l'arbre de la vida té aquí, com podeu veure, té una serp. La serp als maies, hi ha moltes cultures, és un símbol infernal, és a dir, de pas de la vida a l'amor. És una serp que més i podeu veure, té dos caps diferents amb uns petits déus. Aquí tenim, que es veu, que no es veu gaire clar, són dos déus del blat de moro, del maïs, que també venen a representar aquest trànsit des de la mort dels inferns fins a la part del cel. Llavors aquí tenim la representació del que està aquest ocell. Llavors el que en realitat estem veient és un procés d'apoteosis, és a dir, de com el senyor aquest de Pakal està passant després de mort, com asciende de los infiernos i se va al cielo. Això sonarà d'altres creences religioses, però és curiós perquè els maies bàsicament, des d'altra perspectiva, més o menys pensaven similar en aquest procés d'apoteosis. És a dir, ell, el que s'està transformant és en Déu, i va ascendint per l'arbre de la vida, va ascendint a l'altre costat. I, clar, us preguntareu, però hi ha alguna prova, alguna millor, que pugui, diríem, ajudar a que es puguem creure això que tu dius, perquè no deixa de ser una hipòtesi i tal? Afortunadament, sí que hi ha més dades al respecte. Espera, que això és la imatge canònica, quedaré aquí un moment ara, perquè serà també més fàcil. Aquest és el temple que abans he comentat de la creu enramada, de la cruz foliada en castellà, i aquí es va trobar aquesta figura. És a dir, s'ha trobat també la cerimònia d'entronització de Quinis Cambalán, i el que tenim aquí és, aquí tenim a Quinis Cambalán, aquí un sacerdote más pequeñito, aquí veieu que està un altre cop, tenim el déu de les tenebres, el déu dels quatre punts cardinals. Aquí tenim l'arbre de la vida, aquí tenim l'ocell aquest del Quetzal, aquí tenim, que sí que es veu en gaire, el déu del maïs, del blat de moro que tenim aquí situat. Llavors el que podem veure és el mateix, ell està, diríem, fer una ofrena a aquest arbre de la vida, més que res per parlar de la seva relació com post-mortem, també ell farà el camí des de l'infern fins a la part de dalt. És a dir, i això està en altre temple que està al costat del temple de les inscripcions, en el temple de la creu enramada, que està molt a prop, tal com hem vist. I en el temple de la creu, el que ens trobem, aquí dos imatges del mismo, aquí es veu malament, però aquí es veu millor en el dibuix. Fico la imatge, malgrat que no es vegi bé perquè té poca llum, però el dibuix és molt més clar. I aquí veiem el mateix. Podeu veure que tenim aquí un altre cop a Quinis Cambalán, que tenim a Norma, tenim aquí al seu gran sacerdote, i el mateix l'ocell que és tal, aquí tenim el déu de l'infern, aquí tenim doncs el dios del maïs, aquí tenim un altre cop la serp que uneix el món dels vius amb el món dels morts, i tenim el mateix camí mitjançant un arbre de la vida. I està també en un temple que està a 50 metros de l'altre. És a dir, si uno solo contempla una cosa i solo quiere mirar esa cosa, realment pot tenir una visió completament rara.
Però afortunadament en aquest cas tenim doncs, per una banda tota una sèrie de continguts escrits al voltant que ens parla del que s'està veient aquí i que ens explica una mica la història i això ajuda molt a entendre. Això és una tasca que, de dos investigadors russos, Nosorov i Proskuryakov, que van ser capaços en un moment donat d'interpretar, de començar a interpretar fa 50 anys aquest tipus de textos i tenim per l'altra banda tot allò. I evidentment quan un veu tot això, quan un veu doncs, que la similitud entre una cosa i l'altra, la veritat que un, els pocs dubtes que podia tenir si estem davant d'un pacal astronauta o el que estem és davant d'un procés d'apoteosis per part d'una persona morta cap al cel, hi ha més dubtes. És veritat que la posició de les mans per part d'allò sembla com si estigués manipulant coses. Jo la veritat que era un lector ávido de Eric von Däniken en quan tenia 15 anys i la veritat és que entonces me lo creía, no tenia ninguna duda. Jo hoy cuando lo veo y digo, qué maravilla de ejemplo, pues, pero en canvi, bueno, el que tenim és això, que la investigació ens ajuda molt més que la imaginació a veure com és el passat. Hi ha una frase de José Agustín Goytisolo que m'agradaria, per tancar aquesta part, recordar-la. José Agustín Goytisolo va escriure un text molt breu sobre aquest tema, curiosament, i va escriure que no me gusta la ciencia ficción, parlant d'aquest tema, és més apassionant la vida. Quan parlava de ciència ficció no parlava del gènere de la ciència ficció, sinó de situar a reis marcianos en l'antigüedat. I és més apassionant la vida. Pues bàsicament és el mateix que jo sento, que amb lo meravellosa que és la investigació científica, el descobrir les coses que són veritat i tal, doncs paga la pena continuar. Continuant, per últim, i també... Ahora nos vamos a la isla de Pascua. Lo digo porque ahora estoy intentando escribir sobre lo de Nazca para un poco para acabar ya con los cuatro mitos más conocidos. Aquí tenéis una imagen de la isla de la isla de Pascua. Es una isla relativamente petita, creo que tiene un 160 kilómetros cuadrados. Això vol dir, si no m'equivoco, un 12 per 12, bàsicament, tindrà alguna distància una mica més gran, 18-20 quilòmetres de llargària, però és una illa relativament petita, és una illa que està molt aïllada, crec que la illa que té més a prop és la illa de Pitcairn, al que li agradi lo del motín del Bounty, és on van finalment els marineros del Bounty a vivir, després d'haver hecho el motín, i la illa més a prop, que és la illa de Pitcairn, està a una distància com París d'Alacant, és a dir, està molt lluny, crec que està a 1.800 quilòmetres, una cosa per l'estil, bàsicament, està molt, molt lluny. És a dir, realment la illa de Pasqua està aislada. I està, crec que són a 3.000 o 4.000 quilòmetres de la costa xilena. Ara fa una setmana sortien els diaris, no sé si ho heu llegit, que han declarat patrimoni, reserva marina, un territori que són 700.000 quilòmetres quadrats, vull dir que és més gran que tot el territori d'Espanya, de la península ibèrica, de fet, en Portugal, són 700.000 quilòmetres, que és una àrea de reserva perquè no es pugui pescar en aquella zona i que no es degradi en el que són els caladeros de pesca de tot aquell lloc. I bueno, la vida continua per al Rapa Nui d'una forma completament normalitzada. El primer que s'ha de dir és que les escultures es diuen Moai, perquè bàsicament en l'idioma de Rapa Nui Moai és escultura, o sigui, no hi ha cap altra raó darrere d'aquest terme. Es coneixen més de 900 Moais que van ser esculpits en el seu moment, possiblement es van esculpir més de 1.000, estan distribuïts bàsicament per tota la illa, uns 200, gairebé 300 van ser distribuïts per la costa, i molts d'ells estan posats sobre el que s'anomenen ajus, que són una mena de plataforma cerimonial, que això ja ho anirem veient. El promís del tamany d'aquest moai
El plumich és un 4 metres d'alçada, pesen unes 12,5 tones de mitjana i el volum total són d'uns 6 metres cúbics, bàsicament de pedra. Han estat lleurats amb pedra d'aquí del volcà del Ran Uraraku, que és aquest volcà que veiem aquí, i van ser fets bàsicament en un període que va entre el 700-800 fins a l'any 1600. Gairebé tot el... Aquí tenim una imatge molt xula d'un que es va quedar sense acabar en el Ran Uraraku, i aquí tenim altres dels moais per la pedrera del Ran Uraraku. No se sabe exactament què representen els moais. Sembla ser que són els ancestres de cada tribu. És els avantpassats i són les grans figures del passat de cada tribu. Hi ha alguns que són increïblement grans, com el llegant, que no es va poder aixecar, que de fet està encara a la pedrera, que media gairebé 22 metres d'alçada. El més gran que s'ha construït és el de Tepitocura, que no arriba als 10 metres d'alçada i que pesa 75 tones, i hi ha altres que són relativament petits. Aquí tenim ara una sèrie d'imatges que ens parlen això d'aquesta figura. Allò, el barret vermell que tenen a sobre s'anomena Pucau, d'acord? I això és molt típic també d'aquestes figures, i també hi ha algun problema per saber com pujaven el Pucau a sobre de les figures. Això tampoc, totes les respostes no són sempre satisfactòries. Aquí veiem l'escala amb els éssers humans d'aquestes figures, una mica per veure allò. L'últim és el llegant, el que mai va ser aixecat, el que encara està a la pedrera. Aquí tenim l'au de Tepitocura que es va caure, i tenim aquí el Pucau caigut al terra. Sembla ser que la pedrera va ser abandonada repentinament en el segle cap a l'any 1600 aproximadament. Van quedar moltes estàtues a mig fer. Penseu que en aquella zona hi ha unes 400, o sigui, gairebé el 50% dels moais van quedar sense acabat a la mateixa pedrera i no es van acabar. Molts tenen danys molt importants, i tots ells van ser posteriorment derribats. No se sap exactament per què els moais van ser derribats, o sigui, ara estan aixecats molts d'ells, però tots van ser en algun moment de la història de l'illa van ser enderrocats. No se sap exactament si va ser per causes naturals, terratrèmols o similar, o va ser una situació de revoltes que van haver en un moment donat per l'illa com a conseqüència d'una crisi que es va donar al segle XVII-XVIII, que poc abans que vinguessin els europeus, el que va fer que els mateixos fossin enderrocats. Aquí tenim l'altra imatge de la cantera del Ran Uraraku. Aquí tenim el moai llegant, excavacions que s'estan fent. Com he explicat abans, tenen els pocaus, que són aquest barret que tenen ells a sobre, i s'ha de dir que tenien també els ulls, els ulls no estan... tenien ulls, és a dir, estaven fets amb una mena de plaques de coral com ulls. En altres parts s'han trobat com unes plaques blanques que a sobre hi van com peces de tauró, però són molt minoritaris. Bàsicament el que tenien era ulls de coral, i aquí tenim en l'ajo de Naunau, pocaus, i en algunes figures tenen ulls, els han posat els ulls de coral. Aquí tenim altres pocaus. Com sabeu, Bondani, que em va fer del moviment d'aquests, però no només ell, sinó que molta més gent va fer dels moais de l'illa de Pasqua el seu sistema de referència, perquè era impossible que els habitants... Una illa que, a més, sapigueu, gairebé no té arbres, com podien moure els moais per tota l'illa, per les carreteres que són horroroses, per les rutes que podien portar-la, i tal. Però afortunadament la ciència va millorant els seus sistemes, mica en mica anem avançant, anem comprovant hipòtesis, anem contrastant les mateixes, les millors es van imposant a les pitjors, es fan proves científiques, i així tenim que mitjançant la palinologia s'ha pogut determinar que és veritat que no hi ha arbres a l'illa de Pasqua, però és veritat que no hi ha arbres ara,
De fet, la illa de Pasqua va tenir sempre moltíssims arbres i es veu com els arbres segurament se'ls van carregar els mateixos sers humans precisament per fer aquestes estàtues, tal com hem explicat abans que havia passat en algunes a Egipte. És a dir, va ser precisament la construcció dels molls el que va fer que es carreguessin l'ecologia de la zona. Llavors la paleontologia és clara, hi havia molts arbres a la illa i precisament la seva època i la seva disminució està correlacionada precisament amb el temps de confecció dels moais. Com es feien? Bueno, es feien tallant a la roca amb els materials que ells tenien. Thor Heyerdahl va aconseguir fer-ho amb un grup en un any i amb 6 homes va poder fer ell un d'ells. Les rutes de transport de les estàtues des de les canteres de Rano Uraraku fins al lloc en el que s'han trobat les estàtues a vegades eren 18 quilòmetres. Aquí he posat que no permet hablar de grans misteris i sí que hi ha misteris en com es van moure les pedres, ara després en parlarem. En qualsevol cas, el que sí que queda sense per com estan rozades les figures i abandonades per tota la isla, la levitació o gigantescos omnigrua no van ser necessaris, és a dir, perquè hi ha proves de que en tot cas no van anar flotant per l'aire, sinó que van ser arrastrades les figures per coses que es poden veure a les mateixes. Sobre el tema de la xarxa viària de la illa, s'ha pogut comprovar que hi ha un model radial de la mateixa que suggereix que el moviment de les estàtues possiblement era fet per grups diferents. Hi ha 7 i principals amb alguns camins més petits que surten dels mateixos mitjançant tota la illa. Possiblement, fins i tot, es parla de que hi havia algun sistema de fronteres entre ells, delimitat també per aquestes figures, i que servien per establir cada grup, cada tribu que hi havia a la illa per fer la diferenciació entre les mateixes. El tamany de les estàtues, com passa sempre, va de major a menor. Com més a prop estem del jaciment, les estàtues són més grans, com més lluny són més petites, perquè el transport de les mateixes tal. I això és una variable que està completament. Les d'un tamany més gran, màxim de 10 metres, es poden trobar a menys de 3 km de distància. A 5 km la major és només de 9 metres, a 7 km la major és de 7 metres, a 12 km la major és de 6 metres i a 14 km la més gran és només de 5 metres. És a dir, que els omnis grua tenien algun tipus de problema a grans distàncies o realment es veu que les persones que les transportaven realment decían, bueno, tenemos que ir lejos, hagamos esta pequeñita para no tener tant de problemas. També és veritat que a mesura que les distàncies són més grans també hi ha menys estàtues que han estat trobades. Llavors hi ha moltes teories sobre com van ser transportades les mateixes. Posaré aquest dibuix perquè per un tema d'horaris ja estic fora d'hora, doncs que es puguin veure. Com veieu, hi ha moltes hipòtesis. La hipòtesi d'aquí dalt és la hipòtesi dels antics Rapanuis, que deien que els déus les havien mogut. És relativament similar, si veieu vosaltres, a la hipòtesi d'Eric von Däniken. L'únic que, bueno, ells no posen omni, però d'alguna forma també creien que eren els déus, el poder diví, la força del manà, que és el que parlen ells, les que feien moure la figura. Thor Heyerdahl, el famós aventurer noruec, doncs va pensar en un sistema com aquest. Altres, això ara veurem com funcionava, altres d'aquesta forma, però s'ha de dir, altres d'aquesta forma en peus, altres tirats sobre la mateixa, però s'ha de dir que també, al igual que parlaven de les piràmides d'Egipte, tots tenen problemes, perquè moure de peus una figura per les carreteres, si fos l'autopista en València que tenim aquí a Alacant, se podria mover així amb una certa facilitat, però per les carreteres de l'illa de Pasqua és molt complicat. Igual que molts dels sistemes, tots s'han comprovat a nivell d'arqueologia experimental, però s'ha de dir que nunca s'ha movido un pedazo estatua de 20 toneladas a 5 kilómetros, sinó que el que l'han movido són 500 metres, un quilòmetre, i ja n'hi ha prou, que ja és quan no mueve eso, mitjançant aquest tipus de tècnica. Però hi ha molta gent que té dubtes sobre aquest tema, perquè ja dic, els investigadors van... Aquí teniu el sistema aquest mitjançant allò que he parlat abans, aquí veieu
que era com una mena de balancín que anaven movent doncs, les figures, però aquí com les aixecaven, que també no sempre està clar com les situaven de forma vertical, aquí hi ha una de les hipòtesis. Fa poc, l'any 2012, la revista National Geographic va publicar una investigació que havia finançada per una sèrie d'arqueòlegs, investigadors i antropòlegs de diverses universitats, que van demostrar que 18 persones amb 3 cordes i una mica de pràctica podien moure un moai de 5 tones i que es podien moure gairebé com a frigorífics. És a dir, el sistema era fer-los mover de lado a lado i tal. Però i això ho va publicar National Geographic l'any 2012. Però a mi també, quan uno ve les fotos aèries de la isla de Pasqua, uno entiende que eso igual pudo ser el último tramo de distancia. Jo crec que possiblement van ser diverses tècniques les que van fer, és possible que això funcionés en trams, però en trams més complicats de moviment per la illa, jo suposo que això era molt complicat de moure per la illa. Però bueno, això va ser publicat per National Geographic fa un pocs anys i és una altra hipòtesi que bueno, en tot cas pagava la pena explicar-la per saber-la. Bueno, molts dels... Otra prova de que van ser humans era que molts van quedar abandonats a camins trencats. És a dir, hi ha molts d'aquests moais que mai van arribar al seu destí perquè els podem trobar per tota l'illa distribuït, mig trencats per diverses parts i que van ser abandonats de forma molt chapucera a un lado del camí per no entorpecer el pas de la següent. En els darrers anys, des de l'any... Vaig veure a la revista Antiquity, l'any 2005 o 2006, doncs es va fer un estudi sobre espacial, sobre anàlisi espacial i estadístic d'aquestes figures abandonades i es veu que igual no van ser abandonades. Diuen que és possible que sigui significatiu i que és possible que volguessin establir com a fronteres entre dos llocs diferents, entre dos tribus diferents. La veritat és que vaig veure l'anàlisi, l'anàlisi estava ben fet i sí que semblava que hi havia com en tota una estructura de distribució de les pedres que semblava que no era l'atzar, però la veritat és que no sé res més. Bueno, i en qualsevol cas, això, tenim aquí una sèrie més de figures que paga la pena el donar-los una ullada per recordar doncs, realment la meravella que ha de ser, jo no he estat mai, d'estar a l'illa de Pasqua i tenir el plaer de contemplar aquestes figures independentment de com van ser fetes en el seu moment i res, això seria tot. Moltes gràcies per la vostra paciència. El turno de preguntas. Los que estáis en internet podéis preguntar haciendo consultas en el chat que tenéis en la web al usuario jmgomez.soriano. Hola. Hola. Sí, yo quería preguntarte porque una de las teorías que esgrimen las personas que no creen en la, sobre todo en la construcción de las pirámides, aparte del tema de la construcción también, una de estas teorías lo que dice es que el hecho de que se hayan encontrado pirámides en distintas partes del mundo, ¿no? Pues en México, en Egipto y también en otros sitios donde dicen que hay montañas sí, sí, sí. Que parecen pirámides y demás. Entonces, lo que dicen estas teorías es cómo culturas que en principio es imposible que entraran en contacto pudieron llegar a construir en este tipo de construcciones similares, ¿no? Con esta forma piramidal, ¿no? Que desde la ciencia, ¿qué explicación se le puede dar a esto? Sí. El otro día estaba... yo no soy arquitecto, ¿eh? Con lo cual lo que digo, casi tenerlo por no dicho, pero estaba con
estaba en Castelldefels, hay una pequeña iglesia románica, y estaba con un grupo de chicos que estudian arquitectura y era una iglesia románica. Entonces empecé a explicarles lo de siempre cuando uno ve una iglesia románica. Esta iglesia románica tenemos una iglesia en el siglo X, que es cuando se construye la iglesia, que muy cerrada, no hay casi aberturas, una atmósfera muy intimista, una religiosidad de un cierto tipo tal. Después con la burguesía se construyen las grandes catedrales, es el gótico, que es mucho más esplendoroso y tal. Y entonces lo que uno, pero también les expliqué, pero yo creo particularmente, y supongo que debe estar publicado, es que cuando uno está en un pueblo que tiene unas casas muy precarias, el hacer grandes espacios donde quepa todo el pueblo, uno tiene que construir muros muy grandes para aguantar techos poderosos que puedan aguantar eso. Y si haces muros muy grandes, no puedes hacer muchas ventanas, con lo cual es posible que sí que hubiera una religiosidad, diríamos, muy mística y muy cerrada en lo mismo, que es lo que se defiende, lo cual es verdad, pero es posible que las posibilidades constructivas en los pequeños pueblos del Pirineo o en los pequeños pueblos donde hay iglesias románicas aconsejara para hacer esos espacios tan grandes donde cupieran 100 personas o las que fuera, hacer espacios, bueno, hacer muros muy gordos para aguantar el techo. En el momento en que la burguesía ya comienza a hacer las grandes catedrales en las ciudades, posteriormente, todo el gótico ya lo que hace son paredes más pequeñas, ya puede hacer rosetones, cosas por el estilo, porque tiene sistema de contrafuerte. Es decir, hay una circunstancia, diríamos, arquitectónica que favorece al mismo tiempo que explica y que ayuda a un tipo de religiosidad. En este caso concreto, pongo ese ejemplo porque si tú quieres construir algo muy alto, para ponerte en contacto con los dioses y para llegar, posiblemente la pirámide es perfecta. Vivas donde vivas. Yo posiblemente, si yo te dijera lo que los niños suelen hacer en la playa habitualmente, suelen ser estructuras, no digo piramidales, pero montañas, cosas por el estilo, tú dirás, porque ven películas de egipcios, no sé, pero que en todo caso es verdad que es una manera de subir hacia arriba muy fuerte. Son pirámides diferentes, es decir, la pirámide de Egipto es una pirámide, son pirámides funerarias, también el templo y las pirámides mayas, muchas de ellas son funerarias, pero arriba tienen un templo, los egipcios no tienen templo, tienen simplemente la estructura esta piramidal, es decir, son iguales, pero para mí no hay un gran problema, porque si yo quisiera construir en la antigüedad un edificio muy alto, una torre de Babel, posiblemente hubiera construido pirámides, porque posiblemente es el sistema más lógico y más fácil de construirla. Más fácil teniendo en cuenta lo que he dicho antes, que son la pirámide de Gizela, de Keops, son 2.300.000 bloques, o sea que muy fácil no era. Pero imagino hacer un rascacielos tipo Empire State Building, cosas por el estilo, quedaba fuera completamente de sus posibilidades. O sea, un edificio cuadrado muy alto no podía ser. Estamos hablando de, tal como he dicho antes, lo de la de Keops. Estamos hablando del Benacantil de tamaño, más o menos. Te digo un poco para que nos demos cuenta de lo que era construir algo tan alto como eso. Las pirámides mayas, que yo sepa, eran más pequeñas, pero también son impresionantes. Cuando uno está cerca, entonces uno ve que posiblemente se podían construir cosas, pero la forma más sencilla de construirlas posiblemente eran con sistemas piramidales que podían facilitarlo. Y es la explicación que básicamente tengo, ¿eh? Que edificios altos suele ser complicado hacerlo si no es mediante este tipo de sistemas. Que yo visito muy a menudo el British Museum para cultura general. Entonces me han comentado de ahí algunos amigos que últimamente hubo un boom en Estados Unidos e Inglaterra acerca de los libros de Zacarías Sitchin. ¿De cuáles? Zacarías Sitchin. Entonces quería saber si usted sabe algo de él o de lo que ha, porque ha hablado él mucho de pirámides y eso, y habla sobre todo, él es un arqueólogo que ha investigado la cultura babilónica, que han sido grandes científicos, sobre todo en ingeniería genética, etcétera, etcétera. Pero como ahí hay mucho material en British Museum, me han comentado acerca de Zacarías Sitchin. Quería saber si usted sabe algo más
No, en general no lo conozco. Si podía repetir el principio, lo que has dicho al principio, es que no lo he entendido bien. Zacarías y Chin, vale. No lo conozco. Pero, ¿y su hipótesis es que, cuál era la hipótesis? Que la hipótesis no me ha quedado claro. Lo digo porque no lo conozco, pero dependiendo de la hipótesis, igual sí que puedo intentar dar. Sí. Ignoro, no conozco a Zacaría. Sí que he leído mucho, porque siempre me ha interesado mucho lo que es la literatura sumeria, hitita, de la zona. Tengo eso, al igual que temas, por ejemplo, a mí tengo que reconocer que el mundo de la cultura maya me pilla lejos. Yo estoy especializado básicamente en temas de arqueología romana, que es la especialización que tengo. El resto de cosas, el mundo egipcio está en el Mediterráneo, aún me llega un poco más cerca, pero el resto me pilla realmente lejos y tal. Pero en cambio siempre tengo una gran afición a todo lo que son las culturas del Próximo Oriente, y he leído mucho y nunca he leído nada que me sorprenda. Cuando digo, bueno, siempre he leído cosas sorprendentes porque el ser humano es maravilloso, y cuando uno lee determinados textos escritos hace, pues no sé, 5.000 años y tal, siempre tiene una cosa maravillosa en sí mismo que tal. Pero no conozco nada que de alguna forma nos pudiera sorprender. Sí que hay un montón de temas que tienen que ver con las matemáticas, eso sí que lo hay. Con matemáticas hay un montón de textos. Los egipcios ahora se está valorando que posiblemente sabían muchas más matemáticas de las que hasta ahora se pensaba, pero poca cosa más. Es decir, no tenían ni la capacidad para hacer ciencia, para hacer un microscopio, por ponerte un ejemplo, para hacer temas genéticos, necesitas un instrumental tal con una precisión que no hay ninguna prueba, ningún rastro, ningún documento. El tallado de las piezas, estamos hablando, dependiendo de qué época hable, que no lo sé, los materiales que podía haber podían ser de cobre o de bronce, es decir, que tenían muy pocos metales, de manera que suele ser muy complicado el poder creer nada de eso. Y entonces hay una frase que siempre se comenta, que es cuando hay una nueva teoría, requiere de pruebas muy importantes. Si yo te dijera ahora que he descubierto un poblado ibérico en Castelldefels, todos os lo creeríais, bueno, de hecho hay uno, pero os lo creeríais porque es algo verosímil, nadie se mostraría muy, muy extrañado, ¿no? Si yo dijera que he encontrado un poblado chino en Castelldefels, todos diríais, es un poco, demuéstramelo. Es decir, ya me pediríais, decir un poblado ibérico, nadie me pediría pruebas, porque es creíble que se haya encontrado, porque aquí pegas una pata, sobre todo en la parte de aquí de Alicante, y salen 400. Pero en cambio, si dijera, he encontrado un poblado chino con una estructura perfectamente de hace 5.000 años, seguramente todo el mundo me pediría pruebas, pruebas brutales, grandes pruebas para comprobarlo. Y en este caso es lo mismo, ignoro quién es acá, pero me lo voy a mirar, porque si algo me interesa son los retos. Me miraré a esta persona, leeré lo que ha dicho y trataré de ver si tiene algún tipo de fundamento lo que habla, porque igual sí que lo tiene y ahora simplemente estoy desbarrando. ¿Alguien más? ¿Ah, sí? Sí. Mira, volia preguntar si tenim informació sobre el grau d'accidentabilitat dels treballadors en aquestes grans obres i si això ens pot ajudar a explicar el fonament científic d'aquesta construcció. Sí. En principi, jo no ho sé, però el que sí que s'han descobert són les necròpolis del Sobrés.
I és possible que en aquesta necròpolis es pugui veure, diríem, els problemes, al igual que s'han descobert les puces, i al igual que s'ha descobert la pest bubònica que podien tenir alguns d'ells com a conseqüència de la picadura de les puces, i s'han descobert el cabat, estic segur que per la forma de trencar-se els ossos és possible tenir traces sobre com es van trencar aquests ossos i sobre les causes de la mort. Jo no ho sé, però em semblaria segur que quan un, si un mira, diríem, el que són les excavacions que s'han fet a Egipte, en la zona de les necròpolis de la zona de Gizeh, segur que surten hipòtesis sobre com van morir les persones que ja estaven mortes, si s'han fet les investigacions curoses que espero que s'hagin fet sobre el tema i que és possible delimitar molt bé. Jo he treballat sobre necròpolis Empúries i realment la precisió que en un moment podia tenir quan trobaves l'esquelet amb una mica d'unes condicions és relativament gran sobre què menjaven, si estaven ben alimentats, si no estaven ben alimentats. Vull dir, la quantitat d'informació que surt d'un esquelet és brutal. I si alguns d'ells van morir com a causa... El que sí que és cert que com no hi ha textos de l'època, el que no tenim, diríem, és informació històrica, per dir-ho d'alguna forma. No tenim textos que ens parlin de cap tipus de sinistralitat d'aquestes persones. Però sí que mitjançant l'arqueologia, mitjançant aquestes restes humanes que s'han trobat en les necròpolis, que jo no he vist les publicacions, estic convençut de que possiblement en algun cas parlin de que això, que un tipus li va caure la pedra a sobre i que va quedar allò aplanat, però és només la impressió que tinc. Però suposo que sí, que no és un problema massa greu i és qüestió d'arribar a la informació dels arqueòlegs inicial que suposo que ha de ser molt, molt sucosa. Sí. Sí, una pregunta que quería hacerle. De las dos técnicas, no sé, hemos visto la técnica esta de construcción de, me refiero a la construcción de pirámides, de algún tipo de maquinaria, artilugio, palanca o balancín que pudiera ir ascendiendo la piedra de un nivel a otro, y la otra alternativa que sería el uso de rampas. A ver, yo cuando pienso en uso de rampas siempre me viene a la memoria el asedio de Masada. Sí. Los romanos, pero en ese caso existe todavía, está el vestigio de la es rampa. Una pasada, es una pasada, lo de Masada es una pasada. Claro. Si vais a Egipto, es verdad, o sea, digo Egipto, perdón, a Israel, ver lo de Masada es espectacular. Si se conserva la rampa. No han podido borrar de la no zona podido. La rampa, todavía está ahí. Y cuando yo pienso en el volumen de tierra, en el tamaño de las rampas que tiene que ser, ¿cómo puede ser que no quede rastro ninguno? Es decir, claro, de esas dos posibilidades, ¿cuál le parece más razonable? Eso asombra a Diodoro Sicilia. Como cuando he leído al principio el comentario de Diodoro Sicilia, a él también le asombra que pudieran hacerse terraplenes para subir eso y que nada haya quedado todo eso. Porque el volumen de tierra movido, dice él, bueno, no lo dice él, eso lo digo yo, pero lo dice cualquiera, era tan grande como el de la pirámide. ¿Qué ha pasado con toda esa tierra? ¿Dónde, se la volvieron a llevar toda saco a saco a donde fuera? Claro, eso es uno de los misterios. Yo la verdad es que no tengo hipótesis. Yo no tengo hipótesis porque los buenos, los que saben... Si yo tuviera que decidir, creía que se tiene que trabajar mucho más todas las hipótesis. Sí. Creo que se tiene esa. No tengo hipótesis ganadora, pero sí que para mí lo de la es una tontería, pero lo o se define muy bien cómo daban la curva en la rampa, porque tú calculas estirar una piedra un sitio dando círculos, es muy complicado eso. Si tiras todo el tema de tracción en línea recta es sencillo relativamente, cuando una losa de estas, la palabra sencillo se complica, pero en curva es complicadísimo. Y una plataforma, tipo Masada. Claro, la cuestión es tipo Masada, es decir, que hubiera una cosa recta que se fuera ampliando, pero claro, lo que tú decías, eso comporta tal cantidad de arena movida, o de tierra o de arcilla, que pensar luego en desmontar todo eso es una obra tan gigantesca, casi, hacer la pirámide como la rampa, como desmontar la rampa. Pero no hay datos, y todo lo que tenemos es... Yo la verdad es que creo que se la han de currar mucho más, que son respuestas que se dan porque la gente pide respuestas y no se tienen, pero que eso no implica que haya que imaginarse historias raras, ¿no? Pero es verdad que para mí se han de currar las historias mucho mejor, ver si cómo está depulido las cosas, no sé. Pero supongo que
Si a mí se me ocurre, a los que están allí se les debe haber ocurrido todas las cosas posibles, y que supongo que igual es otra generación la que tiene que dar respuesta a esto.